Bona tarda a tothom, gràcies per venir aquí, també gràcies per estar-nos veient, gràcies als Amics de les Arts i al Jordi per acollir-nos en aquesta extraordinària sala, per acollir aquesta conversa que tindrem avui, gràcies al Jan Brugueres per haver vingut a, no tant a presentar, que això ja potser ho farem més endavant, sinó a tenir una conversa arran del llibre que ha publicat recentment, Intel·lectuals Planetaris, Pere Vigués i el grup d'allà baix, és el nou treball del Jan Brugueres, és el segon de la col·lecció particular, molt ben editat per la Torre del Palau, però sabem que la col·lecció Amphora enguany fa 25 anys, per tant també una altra efemèride que cal sumar a la història local. És un treball, com parlàvem abans, doncs, molt ben escrit, molt ben trebat, molt ben argumentat, que llegeix molt ràpid, malgrat que aparentment és un tema que potser una mica dens, perquè parlar d'estètica en el període d'entre guerres, amb el cant de la literatura, pot ser una cosa una mica doncs, farragosa, segons com, però que està molt ben trebat perquè la lectura sigui fàcil, àgil i que s'entengui molt bé el que vol estar explicant, el que vol explicar la gent. La idea d'aquesta conversa no és tant parlar del llibre, que sí, que en parlarem, sobretot en els dos primers blocs d'aquesta conversa, i els dos segons blocs, els dos darrers blocs, seran doncs, idees que han sortit a partir de la lectura d'aquest llibre, que jo crec que doncs, em venia de gust poder parlar amb el Jan una mica més de profunditat. Per si no el coneixeu, Jan és historiador local de Terrassenc, actualment exiliat laboral a Barcelona, treballant per l'editorial 3 i 4. Bé, però no sé si dir-ho amb... Sí, sí, sí. A part guia turístic, escriptor, moltes altres coses, membre del Centre d'Estudis, i per altra banda jo soc el Marcel Taló, també membre del Centre d'Estudis, historiador, i una mica pues, em dedico al món de la gestió cultural o el que em deixen. Feta aquesta introducció, no sé si vols afegir alguna cosa més o... Bé, no, gràcies a tots també per convidar-nos, Jordi, els amics i tu per tenir la idea de fer una mica doncs, aquesta conversa i no, comencem com tu vulguis. Doncs... Doncs això, a mi m'agradaria començar doncs, identificant les dues parts, per mi clares, crec que tu mateix vas admetre en alguna entrevista que té el llibre. La primera part doncs, és l'evolució ideològica particular de Pere Vigués, però també de tot el grup dels coneguts com d'allà baix, que comença no, una polèmica de la biblioteca sobre el Palet i que s'allarga doncs, fins als fets de maig del 37 i que després molt bé, jo crec, tota l'evolució aquesta d'inicis un Pere Vigués doncs, més encardinat amb aquest catalanisme d'esquerres que jo no m'agradaria que ho expliquessis, no entenc per què no s'acaba de ficar a la casa del poble, sinó que se'n va més avall, allà al segle XX, a fer un petit local amb el seu grup d'amics. Doncs això, doncs, que m'expliquis una mica la transició ideològica, que em sembla per altra banda molt poc natural, perquè un recorregut pràcticament únic, no hi havia grans masses de gent que s'anessin Sí, com tu has dit, el llibre està molt clarament dividit en dues parts. La primera, com tu deies, és una mica una síntesi de l'evolució ideològica i la segona, en canvi, que és la més llarga, és la seva evolució estètica o com ells conceben el paper de l'estètica en grans termes, literatura, art, en relació a la societat. El cert és que, per explicar una mica aquest format, és que quan em vaig començar a fer buidatges i a llegir textos de Vigués i de la resta de membres del grup d'allà baix, em vaig adonar una mica doncs, que realment situava la cultura en espai central del seu projecte polític i de la seva cosmovisió. I en aquest sentit em va semblar molt interessant perquè hi havia una ambició molt gran en relació al fet estètic. Tot i així, bom, ara comentarem, també em va semblar evident que era imprescindible situar aquesta proposta teòrica en el seu context ideològic o polític, perquè no es pot destriar una cosa de l'altra. Com tu has dit, la seva evolució és una mica estranya en relació al conjunt del moviment obrer local, però el fet és que acaben sent doncs, el opuscle més important, per no dir gairebé l'únic, d'intel·lectuals pro
proletaris que abracen el marxisme, t'abraça. Aleshores, diguéssim, la primera part i la segona, tant la seva aproximació ideològica com estètica, estan marcades per aquest fet, per l'adscripció marxista. Però com tu dius, hi ha una evolució, és a dir, no sempre hi ha la mateixa ideologia que articula el grup, sinó que hi ha tota una evolució. Com tu deies, la seva entrada, diguéssim, al panorama, a l'espai públic, a l'esfera local, és a partir de l'any 28, per tant encara en plena dictadura, i és a través d'alguna polèmica al voltant de la biblioteca Soler i Palet. Per explicar-ho molt ràpid, en aquell moment doncs, s'obre la primera biblioteca pública de la ciutat, a través del llegat de l'historiador Josep Soler i Palet, per cert, diguéssim que el protagonista o l'eix central de l'altre llibre que va publicar l'autor del Palau, que és el sentit del catalanisme, i la polèmica neix arran que el patronat decideix retirar diverses obres perquè, doncs, seguint diguéssim, les indicacions de l'Església Catòlica, poden ser nocives per la salut popular. Aleshores, és molt interessant perquè en aquell moment doncs, els del grup de baix, que tenen tots just 20 anys, és, són gent nascuda el 1907-1908, doncs, ja comencen a tenir una certa estratègia com a grup i a provocar una polèmica que de fet no és només local, sinó que s'estén per tot Catalunya i participa gent com Rovira i Virgili, com Lluís Nicolau Volga. Per tant, intel·lectual de primera línia d'ombra. En aquests primers moments, en aquesta polèmica, hem de situar-los encara no en una línia marxista, sinó en una nebulosa una mica, diguéssim, antidictadura, però que sobretot està articulada per un cert liberalisme. No? Un cert liberalisme amb molta, diguéssim, amb molta preocupació per les classes populars, això sí, però encara sense adscripció marxista. L'entrada, diguéssim, de ple al marxisme no arribaria fins l'any següent, que és l'any 29, quan creen el seu primer setmanari, encara sense estar vinculats a cap partit polític, perquè això també és un fet destacable, el llibre no és en cap cas una història del PUM, ni del Partit Obrer d'Unificació Marxista, ni del BOC, del Bloc Obrer Camperol, que és el seu antecedent. Si fos això, s'haurien estudiat totes les coses que aquí potser no s'estudien, i en canvi això és una altra cosa, perquè, com bé has dit amb el títol, és un estudi centrat en el grup, en el grup d'allà baix, especialment en Pere Vigues. Doncs bé, quan, com deia, l'any 29 creen el seu primer setmanari, el Terrassa, i és a partir d'aquí on podem ja veure que hi ha un trencament amb la línia de l'esquerra liberal, amb la Casa del Poble, per exemple, perquè se'ls acusa de voler articular un obrerisme que només lluita al vessant, diguéssim, econòmic, però que no ja, fa una aposta totalitària, no? Una aposta, diguéssim, que abraci tota la lluita política, etc. Per tant, aquí hi ha un trencament i ja sabeu clarament que ells abracen doncs, el marxisme d'una manera, diguéssim, prou ortodoxa, també s'ha de dir. És a dir, en aquell moment la Internacional està dictant la consigna de lluita de classes en tots els fronts i ells fan el mateix. A partir d'aquí, doncs, l'any 30 seran la base del Bloc Obrer Camperol, que es crearia de fet als baixos del seu local que agafen com a grup. El local estava al carrer Sant Francesc, allà baix, i per això diguéssim agafen aquest nom d'allà baix. I bé, amb el Bloc Obrer Camperol, diguéssim que navegaran per el més absolut espai minoritari del polític local, i a partir de l'any 35, no per una decisió seva, sinó perquè l'àmbit nacional es fusiona el Bloc Obrer Camperol i l'Esquerra Comunista, passaran a ser doncs, el nucli central d'intel·lectuals del PUM, del Partit Obrer d'Unificació Marxista de Terrassa. Tot aquest espai dels anys 30 abans de la guerra és un espai, de fet, en què es mouen això, en una militància molt forta, però tanmateix amb una base política, amb una base social molt esquifida i sense gran incidència a l'espai públic. La guerra fa canviar una mica el context perquè el fet de ser, diguéssim, un grup petit però molt compacte sí que s'hi va ocasionar que puguin ocupar espais ràpidament i espais, de fet, d'una manera, diguéssim, directa perquè confisquen molts edificis al començar el conflicte i sobretot perquè, doncs, des de finals de juliol mateix, poc després de l'inici de la guerra, ja comencen a publicar el que serà un dels diaris, sinó el diari més important dels primers mesos del conflicte, que és Front. I el comencen a fer funcionar realment amb prou garanties, és a dir, si mirem una mica el context general, que és que desapareixen la major part de publicacions, només l'acció segueix publicant-se d'una manera regular després de l'inici de la guerra, que és el diari Esquerra Republicana, doncs, clar, és interessant veure com realment ells tenen una capacitat molt ràpida de
fer un diari i de treure'l amb un contingut teòric bastant elaborat. Després la resta de forces polítiques tardaran força més, vull dir, el dia se'l queda l'Acció Catalana Republicana, tot i així no l'acabarà de consolidar ni el PSUC, se'l quedarà el desembre del 36, i la CNT farà vida nova, però ja s'ha passat l'estiu a partir del setembre. Per tant, sí que és durant aquests primers mesos de guerra que ells tenen una influència, diguéssim, a l'esfera pública, provoquen molts debats, alguns d'ells estètics, altres més de polítics o econòmics, etc. I bueno, em semblava també interessant i important remarcar tota aquesta línia, tota aquesta evolució ideològica. Com tu has dit abans, la seva experiència a l'espai públic, a local, s'acaba doncs, de manera fulminant tècnicament amb els fets de maig del 37, la mobilització, l'expulsió dels sindicats, etc. No sé si m'he estès massa, però... No, deia, anaves comentant coses que em venia al cap, per exemple, això del nom d'allà baix. No està per una ocurrència que identifiquin el d'allà baix com un gran nom, sinó que més aviat tu expliques que no es posen d'acord. Sí. I que de fet, abans d'aquesta aposta marxista, que és concreta, el diari Terrassa, escrit en minúscula, hi havia gent que no era marxista, i de fet hi ha gent que baixa una mica de la cara, no sé si el Ferran Canyeres arriba a estar allà dins. Vull dir que és un grup d'intel·lectuals, perquè tampoc és un intel·lectual, el propi Gravidés no es dedica a la producció intel·lectual, sinó que treballa... I a mi el que em cridava l'atenció és aquesta politització o marxistització a partir d'una lectura del món cultural. No és de ni per la pròpia experiència sindical, ni a partir de, sinó a partir de la cultura. Jo crec que aquest trànsit, no sé si l'havia vist gaire sovint, que algú reflexionant sobre la cultura que ves en tesis marxistes, reflexionant sobre l'economia, vale, sobre la història, fins i tot també, però sobre la cultura, i almenys una cosa que dic, bueno, aquí hi ha algo nou i que no s'havia fet, o si més no d'aquesta manera, no? Sí, tens tota la raó. De fet, clar, el títol ja va per aquí, no? Dius, no són intel·lectuals. Clar, no és el típic intel·lectual que ens imaginem als anys 20 o 30, no? De fet, el típic intel·lectual, i no, estem aquí en aquest espai, no? Però és el que estava enquadrat a mig de les arts, que tenia, doncs, així, d'una manera potser una mica simplista, no? Però venia d'una ascendència burgesa, i sobretot doncs, hi havia artistes que havien estat vinculats al món del noucentisme, sobretot, i per tant, realment, doncs, Pere Vigués i la resta de membres del grup d'allà baix no tenia res a veure amb aquest tipus de món i de fet, són intel·lectuals proletaris perquè bueno, doncs, són això, treballadors qualificats, la majoria d'ells, això sí, no són treballadors manuals, però treballadors al cap i a la fi, salariats. I és veritat que a partir d'una certa inquietud cultural i també gràcies justament a l'accés que tenen alguns llibres a la biblioteca del Casino del Comerç o a partir del que s'obre i ha passat tots els conflictes a la Llibre de Soler Palet, és a partir d'aquesta militància cultural que sí que van avançant cap al marxisme. I certament també en un inici el setmanari Terrassa aconsegueix agrupar doncs, un espectre més ampli de posicions. Però clar, a mesura que diguéssim van posant-se forts amb la marxistització que tu deies, doncs la gent els va abandonant, és el cas de Ferran Canyameres, no? Canyameres és que també és gran que ells, ja havia fet durant pràcticament 8 anys de corresponsal a França, i quan torna, doncs home, doncs, primer se n'ha tret per aquests joves dinàmics que parlen de literatura, que parlen d'art, que parlen també de política, i comença a col·laborar amb ells, però a partir d'un moment, doncs no. De fet, Pere Vigués, la primera part de les seves memòries, un bon estil, ell parla que el grup es va afinant, no? En el sentit que, bueno, mica en mica va arribar a un cert monolitisme. Però va, jo diria, bueno, això ja és una interpretació, però jo diria que Vigués ho llegeix en clau positiva, que el grup es vagi afinant, perquè no, al cap i a la fi el seu model d'actuació és el Partit Bolxevic, per tant, per ells, el més important, això, vista posteriori per Pere Vigués, que està, diguéssim, recordant aquells anys, no? Però per ells el més important és que hi hagi un partit clarament estructurat, clarament jerarquitzat, que en el moment oportú pugui actuar. Això no vol dir que renunciïn a convèncer les masses, diguéssim, que no, perquè ho intentaran sense èxit, però que per ells, jo diria, la prioritat és aquesta, tenir un grup monolític que quan calgui, doncs actuï. I de fet, és el que comentava una mica abans, el juliol del 36 és, per dir-ho d'alguna manera, és l'únic grup que està preparat per actuar d'una manera ràpida i posar-se això, llançar consignes i reflexions a l'espai públic local ràpidament.
I la prova és que aparentment el suc no gaudia, el pou no gaudia d'una gran militància aquí a Terrassa, que l'has explicat, gent, quadres molt formats, intel·lectualment, també tècnicament, oficis, diguéssim, especialitzats, però que no tenien, i en canvi ocupen posicions dins del Comitè Central de Tendències Antifeixistes, presència pública, gairebé tot el carrer fa un vell de seu, la Galera, la Casa Jocum Mancells, la Gran Cara, el Socialet, també ocupen, doncs, aquí els amics de les AS, el Red Room, com a departament de propaganda, i que de sobte tenen una presència pública i una rellevància que en principi no els hi corresponia, però sí que és per aquesta connexió, no, que ningú ocupava aquell espai, ells ho van ocupar, correcte, tot plegat. Precisament aquesta presència pública del POUM en el debat cultural en els primers mesos de la guerra, és que sobretot s'ha apuntat abans en polèmica amb els amics de les arts, ja que estem en aquesta santa casa, doncs si poguessis aprofundir una mica més. Sí, a l'inici de la guerra, amics de les arts, diguéssim que no la confisca ningú, és una entitat que segueix funcionant, i que fa un intent de posicionament una mica, doncs, equidistant, de dir, doncs, que no és una entitat no política i que, per tant, bueno, d'alguna manera s'abadeix d'haver-se de pronunciar més. Això des de front, no? El diari del PUM, Pere Vigues ràpidament ho impugna i ve a dir, doncs, que la inhibició en un moment de tensió com aquell, doncs, no deixa de ser una manera de donar suport a la burgesia de la classe dominant que hi ha hagut fins aleshores. De fet, això acabarà conduint que els membres del grup d'allà baix, amb el suport del grup cultural, que hi ha un grup de, encara més jove, de gent més jove que ells, que tenia durant una de les estances d'aquí dels Amics de les Arts, d'aquesta mateixa, ostres, doncs aquesta mateixa, doncs amb el suport d'aquest grup cultural forçaran que hi hagi un canvi de junta i finalment Josep Marimon, amb els membres destacats del grup d'allà baix, acabarà sent nombrat president i d'alguna manera, doncs, conduirà aquesta junta revolucionària fins després dels fets de maig. I a partir d'aleshores, clar, si Amics de les Arts havia sigut el conflicte, havia estat, doncs, una entitat que era apolítica, almenys per principi, de cop, amb el canvi de junta passarà a ser, doncs, en el moment l'entitat que està a l'avantguarda de la revolució estatal.